què tal? Molt bona nit. Càritas Diocesana de Terrassa va atendre l'any passat 77.726 persones, un 11% més que el 2013. Així ho recull la memòria de l'entitat pel que fa a l'acció duta a terme a les comarques del Vallès Occidental i Oriental. Segons l'informe, la situació social de les persones ateses s'agreuja i s'allarga en el temps. Us en parlem de seguida d'aquest tema, però abans altres titulars al sumari. Comencen les obres per instal·lar un ascensor i obrir una nova entrada a l'escola La Llar. Els treballs permetran adaptar el centre a la normativa i facilitar l'accés i els desplaçaments als usuaris. Els embassaments mantenen unes bones reserves tot i el maig sec i calorós. Els pantans del Llobregat, la Baells, la Llosa del Cavall i Sant Ponç, que abasteixen Terrassa, estan al voltant del 90%. Aquest divendres torna a Terrassa l'Elixir, l'espectacle que vol apropar la poesia catalana contemporània a la ciutadania. La principal novetat d'aquest any és la poetessa i activista síria Amal Kassir. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba debuta amb una sorprenent derrota a la World League de Buenos Aires. El conjunt que dirigeix Fred Soyer cau per 2-3 amb Canadà en el primer partit de la competició. Aquesta matinada es veurà a les cares amb la campiona olímpica Alemanya i amb poc marge d'error. El seleccionador espanyol de bàsquet, Sergio Scariolo, encapçala un cartell de luxe en el primer clínic organitzat pel Club Bàsquet Viladecavalls. La cita serà aquest dissabte. Cada vegada hi ha més persones del Vallès Occidental i Oriental que necessiten l'atenció de Càritas. La seva memòria del 2014 indica que la pobresa afecta especialment a les famílies i que augmenten els treballadors pobres. És a dir, que tot i tenir contractes indefinits i treballar a jornada completa, cobren molt poc i necessiten ajuda de l'entitat. Càritas Diocesana de Terrassa va atendre l'any passat 77.726 persones, un 11% més que el 2013, és a dir, un increment de 7.726. Així s'extreu de la memòria de l'entitat pel que fa a l'acció duta a terme a les comarques del Vallès Occidental i Oriental. El document posa de manifest que la situació social de les persones ateses per Càritas s'agreuja i s'allarga en el temps. Els responsables de la institució expliquen que tenen majoritàriament famílies d'entre 30 i 50 anys. Són sobretot parelles amb fills, però també persones soles. Pel que fa a la situació laboral, un 71% estan a l'atur, però posen l'accent en que més d'un 10% de les persones ateses tenen feina. Estem a l'època dels treballadors pobres, perquè hi ha treballadors amb contractes fixes que cobren 650 euros, que ja no estan dintre de cap dels sistemes de protecció, perquè tenen un contracte indefinit. I aquestes persones és impossible que puguin mantenir la seva família i totes les necessitats que això comporta. Des de Càritas destaquen que entre les principals dificultats per sortir de la pobresa hi ha l'atur i la precarietat laboral, l'exclusió residencial i també la sanitària. Per això, tant des de l'entitat com des del Bisbat de Terrassa, reclamen als poders públics i a la societat civil un treball conjunt i en xarxa amb polítiques clares i compromisos ferms per una millor redistribució de la riquesa i la creació de llocs de treball. Un pacte social contra la pobresa, perquè d'aquest tema no es pot fer política ni partidisme. És un tema tan important, tan fonamental per les persones, per la societat, per la família humana, que no es pot fer partidisme ni es pot manipular. Un pacte social de tots, i aleshores serà possible superar aquesta pobresa. Des de Càritas alerten que la despesa social en protecció familiar a Espanya és una de les més baixes de la Unió Europea. L'escola municipal La Llar està d'obres per instal·lar un ascensor i obrir una nova entrada al centre situat al carrer Sant Isidre. Els treballs permetran adaptar l'escola a la normativa i facilitar l'accés i els desplaçaments als usuaris. L'aparell i la nova porta s'ubiquen a la façana de la placeta de Rosa Puig i estaran operatius al setembre.
Amb la voluntat de millorar l'accessibilitat a l'Escola Municipal de la Llar, l'Ajuntament ha començat les obres d'instal·lació d'un ascensor i l'obertura d'una nova entrada al centre. Els treballs tenen una durada prevista de 3 mesos. D'aquesta manera s'espera que l'aparell i la nova porta estiguin operatius al proper curs. Amb aquesta intervenció, l'escola s'adapta a la normativa i facilita l'accés i els desplaçaments a tots els usuaris, entre els quals hi ha una proporció significativa de persones grans i també amb mobilitat reduïda. A més de l'ascensor, la reforma inclou diferents modificacions de l'edifici. La més rellevant serà el canvi d'ubicació de l'accés a l'escola. L'actual entrada pel carrer de Sant Isidre, que obliga a pujar escales, es tancarà i se'n crearà una nova per la façana que dona a la placeta de Rosa Puig, situada entre la plaça de Jacint Verdaguer, la seu central de Correus i la mateixa escola. En aquesta façana és on anirà adossat l'ascensor. Amb l'obra, la placeta tindrà una nova funció com a entrada dels estudiants al centre i com a espai d'esbarjo en hores de descans lectiu. El nou accés a l'escola, que serà més gran que l'actual, es dotarà d'un taulell adreçat al públic i en aquest espai s'ubicarà també la secretaria i la direcció del centre. A altres punts de l'edifici es faran també intervencions per facilitar l'encaix amb l'ascensor. Així es retocaran algunes escales dels nivells inferiors i s'eliminarà una escala exterior que actualment es pot veure des de la placeta de Rosa Puig. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Voraci, societat limitada, per un import de més de 180.000 euros. Aviat aquestes actuacions per millorar l'accessibilitat de l'escola de la Llar es completaran amb una adaptació dels lavabos amb el mateix objectiu. El projecte ja està redactat i es troba en fase de licitació. Els embassaments mantenen unes bones reserves, tot i el maig sec i calorós. Els pantans del Llobregat, la Baells, la Llosa del Cavall i Sant Ponç, d'on s'abasteix Terrassa, la capacitat se situa en el 89%. En l'últim mes, però, ha baixat en 4 punts a tot Catalunya per les poques pluges. Tot i la falta de pluges de les darreres setmanes, els embassaments de les conques internes catalanes tenen unes bones reserves d'aigua. De fet, si ho comparem amb fa tot just un any, avui els pantans estan una mica més plens. I això que aquest mes de maig ha estat el més sec dels últims 68 anys a Espanya. Les reserves se situen a Catalunya al 89%, 4 punts per sobre que fa un any. En total hi ha 621 hectòmetres cúbics emmagatzemats. Molt similar és la situació als pantans del Llobregat, la Baells, la Llosa del Cavall i Sant Ponç, d'on s'abasteix Terrassa. Aquests embassaments es troben al voltant del 90% de la seva capacitat, també una mica més que l'any passat per aquestes dates. Tot i aquestes bones dades, el maig sec i calorós ha disparat la demanda d'aigua per sobre del que és habitual per l'època i ha fet que les reserves hagin disminuït 4 punts en només 30 dies. Segons l'Agència Catalana de l'Aigua, amb el volum de reserves actual, es garanteixen totes les demandes per un període aproximat de 15 mesos. Les aigües subterrànies i la desalinització han augmentat la garantia un 30% al sistema Ter Llobregat. De totes maneres, l'ACA recorda que cal continuar fent un ús racional i responsable de l'aigua. I aquest migdia el restaurant La Trobada ha acollit un nou acte marcat en la celebració de la 24a Setmana del Medi Ambient. La regidora en funcions de Medi Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero, ha assistit al dinar col·loqui a Mitziar González, arquitecte i membre del Parlament Ciutadà, i Aurèlia Mañé, professora de Política Econòmica de la Universitat de Barcelona i membre del col·lectiu C+. La transició energètica i la cooperació ciutadana han estat els temes que han protagonitzat aquesta trobada. Rosa García, la número 5 de Terrassa en Comú, plega. La regidora electa renuncia al càrrec per raons personals relacionades amb la seva feina. García és professora d'Economia a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Universitat Pompeu Fabra i també a la UOC. Podria substituir-la al número 7 de la candidatura, Marta Montañola Pablo, llicenciada en Biologia, que actualment treballa a l'Escola de la Llar, on imparteix classes d'adults i al programa PFI. D'altra banda, Terrassa en Comú ha emès un comunicat en referència a les darreres informacions aparegudes als mitjans de comunicació. Segons TEC, els socialistes els han acusat de buscar cadires, la qual cosa neguen, ja que si hagués estat aquesta la seva intenció, haurien acceptat, diuen, la seva oferta de repartir-se el govern. Davant les negatives de Podem,
Esquerra Unida i Iniciativa per Catalunya de pactar amb Esquerra, TEC respecta i té en compte les seves posicions, però lamenta que els partits no hagin respectat els termes de confluència ciutadana que és Terrassa en Comú i hagin assumit posicions unilaterals llançant públicament els seus posicionaments buscant un protagonisme per part dels partits que no els tocava, segons diuen TEC, i que no han tingut durant tota la campanya. Segons Terrassa en Comú, aquesta actitud, voluntària o inconscientment, ha perjudicat una oportunitat històrica de canvi a la ciutat, una actitud que, segons Terrassa en Comú, contrasta amb la de les persones a títol individual que han construït TEC i en són i seran, diuen, els protagonistes reals del futur de la ciutat. I precisament aquest dimecres la secció local d'Esquerra Republicana a Terrassa ha realitzat una assemblea oberta a tots els militants per tal d'informar-los sobre la línia en la qual s'està treballant de cara a la votació d'investidura del proper dissabte 13 de juny. En concret, l'assemblea ha demanat als seus regidors que segueixin treballant pel canvi fins al dia de la votació d'investidura. Parlem ara de Ciutadans, que ha criticat els possibles pactes en el nou mandat consistorial i veu lògic que Jordi Ballar sigui l'alcalde. Des del primer moment, Ciutadans ha dit que el més lògic és que l'alcalde sigui el líder de la llista més votada i que el seu candidat el dia 13 serà Javier González. Enmig de la voràgine de reunions per intentar arribar a pactes diversos, el cap de llista de Ciutadans diu que ell no ha rebut cap convocatòria, tot i que reconeix haver compartit un cafè amb Jordi Ballart en un establiment públic com a gest de cordialitat. Des de la barrera, González analitza el paper de Terrassa en Comú en el seu intent per arribar a l'alcaldia. Nosotros entendemos que es un absoluto fracaso desde el punto de vista de que ni siquiera son capaces de liderarse ellos a sí mismos, ¿no? Porque por las noticias que nos van llegando, pues parece que no se ponen de acuerdo entre ellos. També té dures paraules per al PSC. Por otro lado tenemos al PSC que sigue haciendo lo mismo, lo que sabe hacer, ¿no? Digamos que es lanzar propuestas a largo plazo para intentar no solamente atar la silla de la alcaldía para el señor Jordi Ballart, sino que además, pues de alguna manera también que no se mueva en absoluto y tener ligada a la oposición o a buena parte de la oposición durante todo el mandato. González es especialment dur quan defineix la postura de Convergència i Unió. Aquí los únicos que se están dejando querer y están jugando a la puta y la ramoneta, pues es el señor Samper, ¿no? Que por un lado parece que se acerca a una banda, por otro día cuando se levanta por la mañana parece que tiene pensamientos de inclinarse hacia el otro lado, pero todavía no ha acabado de definir su postura y yo no sé cuándo lo hará. De momento va jugando, haciendo una acción política que consideramos desde un punto de vista mercenario, ¿no? Porque bueno, se está un poco dejando querer y parece ser que se irá con el mejor postor. El líder de Ciutadans defineix els propers 4 anys com una apassionant cursa de fons en la que el seu grup no tindrà problemes per pactar amb aquell qui vulgui treballar per la recuperació econòmica de la ciutat i la protecció social, amb la clara línia vermella de l'independentisme. Per la seva banda, Gabriel Turmo, del Partit Popular, també està a favor que el PSC governi en minoria i el 13 de juny ha anunciat que votarà en blanc. Turmo seguirà al front del PP de Terrassa 2 anys més i a mig mandat buscarà un relleu. Gabriel Turmo seguirà com a regidor, portaveu del grup municipal i president de la secció local del Partit Popular de Terrassa un màxim de 2 anys i després es buscarà un relleu. És una de les conclusions de la Junta Local de la Formació celebrada dimarts per analitzar els resultats de les passades eleccions municipals. Tot i que Turmo va posar a disposició del partit el seu càrrec per la pèrdua de vots als comicis, ni la direcció ni la Junta li han demanat que abandonés les seves responsabilitats. Que la decisión era exclusivamente suya y que tenía la potestad y la autoridad suficiente por el trabajo realizado como para poder hacerlo de esta forma. Continuaría como regidor y portaveu en una primera etapa por un periodo que en cap cas, y ha de fer menció, el secretari general superaria la meitat del mandat, per tant, els 2 anys. El partit també creu que els electors van castigar les sigles del passat 24 de maig. Durant els propers 4 anys, els actuals 3 regidors formaran el grup municipal mantenint el sistema de treball. El proper 13 de juny, en el ple d'investidura del futur alcalde de Terrassa, els populars votaran en blanc. Turmo opina que el PSC hauria de governar en minoria durant el proper mandat i buscar pactes puntuals amb altres formacions. El cap de llista dels populars creu que Terrassa necessita estabilitat i reclama a Terrassa en Comú, Esquerra i Convergència alçada política i responsabilitat. Per transparència i responsabilitat democràtica entenem que ha de governar la llista més votada. Qui pel canvi és capaç de tot, indubtablement no vol canviar res.
Turmo ha mantingut converses amb el candidat socialista sobre la governabilitat de la ciutat. En aquest sentit, les prioritats dels populars són les polítiques de promoció econòmica amb bonificacions fiscals que incentivin la reindustrialització i creïn ocupació i reduir estructures municipals per dedicar fons a polítiques socials. Parlem ara de l'actualitat esportiva. Joan Gutiérrez comença a parlar-nos aquesta nit de la derrota de la selecció espanyola d'hoquei herba a la World League, però també ens parlarà de waterpolo, de natació i de bàsquet. Fins ara. Bona nit. La semifinal de la World League només acaba de començar, però la selecció espanyola masculina d'hoquei s'està complicant la classificació pels Jocs Olímpics de l'any vinent. Ahir, els de Fred Soyer van debutar en derrota contra el Canadà, una de les seleccions, a priori, més assequibles del seu grup. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha iniciat amb derrota la seva participació a la semifinal de la World League, que ha començat aquest dimecres a Buenos Aires, Argentina. El combinat de Fred Soyez ha perdut 2-3 amb el Canadà. Els errors en defensa i la falta d'encert en atac han condemnat l'equip espanyol, que ha dominat els primers minuts del partit. Canadà, però, no ha desaprofitat la primera gran ocasió que ha tingut i Gordon Johnston, als 6 minuts, ha col·locat el 0-1 de penal córner. Espanya ha pogut empatar abans del descans, però el porter canadenc ha avortat les accions de penal. En el tercer període, el marcador s'ha mogut fins a 3 vegades. Canadà ha ampliat les diferències aprofitant un error defensiu de l'equip de Soyez des de la línia de banda. James Kirkpatrick superava el porter Quique Cortés. El terrassenc Pau Quemada, però, ha retallat distàncies poc després des del punt de penal. L'alegria a les files de l'equip espanyol ha durat poc, ja que una nova pèrdua de la bola en línia defensiva ha originat el tercer gol canadenc, obra de Devon Dorona. Espanya, però, no ha llançat la tovallola i l'agrenc Albert Beltrán ha fet el 2-3 en l'últim quart, després que el seu xut el desvies al fons de la porteria un defensa de Canadà. La jugada ha hagut de veure pel videowall a petició de l'equip americà, però els àrbitres han acabat donant validesa al gol. Tot i que Espanya ho ha seguit intentant, l'empat no ha arribat. Resultat negatiu abans d'enfrontar-se a la campiona olímpica alemanya aquesta propera matinada. Una altra selecció espanyola de waterpolo participa demà al torneig Fanàtics, que té lloc a Saragossa. El seleccionador Gavi Hernández ha elaborat una llista de 17 jugadors, on s'inclouen 3 del Club Natació Terrassa. Concretament, el porter Iñaki Aguilar, Fran Sánchez i Sergi Mora, tot i que aquest últim ja ha confirmat que la temporada vinent jugarà al Debrecen hongarès. Després de jugar aquest torneig, que finalitza dissabte, la selecció es desplaçarà a Moscou per participar en un estatge conjunt amb la selecció russa. Aquesta concentració inclou un torneig internacional que tindrà lloc a Kazan de l'11 al 15 de juny. Aquest cap de setmana, les instal·lacions del Centre Natació Mataró acullen el Campionat d'Espanya de Natació Adaptada, on hi participaran 190 nedadors procedents de 57 equips. Per a molts d'ells serà un banc de proves per al Mundial de Glasgow d'aquest estiu. És el cas de la garenca Sarai Gascón. Juntament amb Pau González seran els dos representants del Club Natació Terrassa en aquest campionat. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'aquest campionat d'Espanya. En total es nedaran 43 proves. Gascón ho farà en 4 d'elles, els 50 i 100 metres papallona S9 i els 50 i 100 lliures. Per la seva banda, Pau González nedarà els 50 i 100 metres lliures S6 i els 50 braça. És una activitat esportiva d'alt nivell i considerem a tots els participants com a esportistes. És un matís que voldríem destacar. Més enllà del tema de la discapacitat, que pot ser un missatge amb molta càrrega, sempre considerem a tots aquests esportistes esportistes d'alt nivell. Els aficionats i malalts del bàsquet tenen aquest dissabte una cita a Viladecavalls. El Club Bàsquet Viladecavalls organitza, conjuntament amb l'Associació Catalana d'Entrenadors, un clínic amb entrenadors d'autèntic luxe,
entre ells el mateix seleccionador espanyol Sergio Scariolo. L'entrenador de la selecció espanyola de bàsquet impartirà dissabte a partir de les 4 de la tarda una classe magistral al poliesportiu municipal de Viladecavalls. Sergio Scariolo encapçala el cartell del primer clínic Viladecavalls, que organitza l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquetbol amb la col·laboració del Club Bàsquet Viladecavalls. La jornada comptarà amb tres tècnics més. El matí s'obrirà amb una de les millors entrenadores del bàsquet femení espanyol, Sílvia Font, que analitzarà el treball defensiu del pick and roll. La seguirà el tècnic i preparador físic Toni Caparrós, que ha treballat a la selecció espanyola i al Futbol Club Barcelona, que parlarà de la preparació física en pretemporada. A la tarda, Scariolo abordarà la transició defensiva i tancarà el clínic Alfred Julve, tècnic que ha passat per la banqueta de nombrosos equips de l'ACB. Aquest se centrarà en el treball de tècnica individual en els exteriors. El club Viladecavalls aposta pel bàsquet formatiu, tant de jugadors com de tècnics. El clínic va destinat a entrenadors. Llavors consisteix en fer unes xerrades tècniques en les que es treballen una sèrie de conceptes que els duen a la pràctica els jugadors del sub-25 i els sèniors del club. Per tant, hi haurà els entrenadors que vinguin com a oients i els entrenadors que hem dit doncs, faran aquesta mena d'entrenaments amb els jugadors del nostre club. Estem contents, evidentment, molt orgullosos per haver aconseguit el cartell, per l'esforç que significa i al final haver-ho aconseguit i, bueno, i rebre també una miqueta la satisfacció, o sigui, la satisfacció d'aquesta gent que vers una miqueta creuen en el projecte d'aquest club, que ja és important. No? És un projecte de formació, de veure el bàsquet d'un altre nivell, diferent de lo que és la competició pura i dura. Els jugadors i entrenadors del Club Bàsquet Viladecavalls seran els protagonistes. Pau Ortega estarà dissabte a la pista a les ordres d'Scariolo. Bueno, clar, moltes ganes de veure, no?, què és el que ens vol ensenyar, què és el que vol explicar com a jugador per aplicar-ho en els partits, en els entrenos i experiència. I com a entrenador després aplicar-ho als meus equips. L'equip de Viladecavalls espera que el clínic sigui el primer de molts més. No deixem l'esport de la cistella, ja que molts clubs van celebrar el passat cada setmana els seus tornejos de final de temporada. I amb gran èxit de participació són, per exemple, el del Club Bàsquet Campanellada i les 12 hores del Social. Diferents clubs de bàsquet agarencs van celebrar el passat cap de setmana el seu torneig de final de temporada. El Campanellada va ser un d'ells amb un gran èxit de participació en la seva 8a edició. La competició estava dividida en 16 categories a partit únic. El club anfitrió es va imposar en 5 d'elles, mini A masculí en desfer-se del Sant Jordi de Rubí, preinfantil masculí en derrotar l'Esfèric, júnior masculí en superar el Viladecavalls, cadet femení en vèncer el Nou Bàsquet Manresa i sèniors femení després de guanyar el Club Natació Sabadell B. El triomf en la resta de categories va estar repartit en victòries per al Club Natació Sabadell, el Matà de Pere B, el Viladecavalls, Nou Bàsquet Olesa, Maristes Rubí, Sant Jordi Rubí, Sant Pere, Sant Quirze, Esfèric i Club Natació Terrassa. També hi va haver partit entre les escoles del Club Bàsquet Campanellada i el Club Natació Terrassa, categoria on, com és habitual, no es va comptabilitzar el marcador. També hi va haver un gran ambient en les tradicionals 12 hores de bàsquet del Social, competició que conclou la temporada de la secció i que dissabte arribava a la seva 22a edició. El campionat va comptar amb la participació de clubs procedents de la província de Barcelona. En la categoria d'escola no hi va haver guanyador, ja que els partits per als més petits són totalment lúdics. La victòria en categoria infantil va ser per al bàsquet Arenys, segon va quedar l'equip anfitrió i tercer l'Institut Can Jofresa. En categoria júnior, primera posició pel Social. Van completar el podi Boet Mataró i Vila de Montornès, segon i tercer respectivament. El Social també es va adjudicar el títol en categoria amateur en derrotar el Regina Carmeli de Rubí. Aquesta imatge d'aquests futurs promeses del bàsquet, ho deixem, Laura, demà t'aporto una miqueta el que donarà si aquest proper cap de setmana. Perfecte, ja ens avançaràs. Molt bé, vinga, bona nit. Bona nit, fins demà. El festival Elixir de Rosa Boladeres tornarà a escampar la poesia per la ciutat el 9 de juny. La principal novetat d'aquest any és la poetessa i activista síria Amal Kassir, una jove de 20 anys que amb la poesia denuncia les injustícies del seu país. Un recorregut poètic sortirà del teatre principal per arribar a un espai secret de la ciutat. El 9.
Aquest divendres torna a Terrassa l'Elixir, l'espectacle multidisciplinar que apropa la poesia catalana contemporània a la ciutadania. Aquest dimecres l'equip de producció treballava en tots els detalls. La principal novetat d'aquest any és la poetessa i activista síria Amal Kassir, una jove de 20 anys que amb la poesia denuncia les injustícies del seu país. A més, també hi participen el poeta argentí Diego Mataruco i els dos joves poetes catalans Eduard Escofet i Laia Martínez. L'actriu Mercè Martínez i el saxofonista terrassenc Guim García hi posen la veu i la música. Tot en un recorregut que sortirà a les 9 del vespre del Teatre Principal per arribar a un espai secret de la ciutat, aquest any amb degustacions incloses. Que no és el típic format de la gent assentada a un teatre o a qualsevol lloc i tot de poetes anar recitant, sinó que li volíem donar un dinamisme i sobretot apropar-ho al carrer, que fos gratuït, que fos una manera d'apropar la poesia i la cultura al ciutadà. És un espectacle que està en continu moviment, no? Que vas movent-te per diferents llocs que no saps ben bé on vas i llavors això li dona, li dona el dinamisme, no? Venen quatre poetes, diferents recitacions durant 3 hores que dura l'espectacle, al mateix temps hi posem música, aquest any hi hem posat art digital també. Tot sorgeix de les ganes de compartir, no? D'obrir i escampar la poesia, un elogi a la virtut, a la bellesa, a l'intel·lecte. Aquesta és la tercera edició del Festival Poètic de Terrassa Elixir, una proposta de l'actriu Rosa Boladeres amb el suport del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, amb l'objectiu d'omplir terrats, balcons i terrasses de bellesa, música i, sobretot, poesia. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més. Demà més coses. Tornem a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona nit.